estem treballant a fons amb un equip de direcció que vol fer les coses, que vol que el sindicat es reconcili amb la societat, que vol que el sindicat sigui conegut i reconegut per la seva transparència, per la seva honestitat i per la seva manera de fer les coses bé, obrint sobretot el sindicat a la participació dels afiliats i de les afiliades, dels treballadors i de les treballadores. Aquesta no és una tasca fàcil, però també tinc l'absoluta seguretat que comptem amb el recolzament del conjunt de l'organització i especialment de la vostra federació en tots els àmbits, també en l'àmbit català. Aquesta Federació de Serveis Públics, la Federació de Serveis i la Federació d'Indústria són, junt amb la sectorització, el que ens donaran la força per tirar endavant i per tornar a l'ofensiva sindical, per passar de la resistència sindical dels llocs de treball i de les condicions de treball a l'ofensiva sindical que cal ara per la recuperació de drets. I ho farem amb força. I ho farem també, com deia el PP, mobilitzant a la gent perquè voti en aquestes eleccions. És cert que la política es mereixeria un collejón dels de veritat. Perquè penseu que si la política hagués actuat de forma raonable i no amb objectius partidistes, segurament avui el Congrés de Diputats ja hagués aprovat la derogació de la reforma laboral. I vosaltres teniu una feina molt important que crec que amb el Secretariat Nacional de Catalunya l'hem de fer i l'hem de tirar endavant. Hem de posar en valor el sector públic. Ja n'hi ha prou de justificar perquè sou treballadors públics, pel que cobreu. Ja n'hi ha prou. Hem de defensar que sense un sector públic més potent no hi ha futur. Jo ahir vaig celebrar l'acord que vam signar ahir a la funció pública. I mireu, ha estat un acord difícil. Ha estat un acord que el cobrarem en diferit, és veritat, en 3 anys. És veritat que ha estat un acord que ens ha costat suor i llàgrimes, però l'UGT ha anat sempre amb les millors propostes, amb ganes de portar, amb ganes de tancar, perquè els empleats i les empleades públiques no podien ser menys de Catalunya, no podien ser menys que la resta de l'Estat. I jo crec que avui, companyes i companys, ho hem aconseguit. Farem aquesta comissió executiva i el meu repte personal treballaran per tornar a recuperar tot allò que ens han tret. Tot allò que d'una manera lletja, amb un decret, sense diàleg, tant que ens queixem a casa nostra, que no parlem, que no dialoguem. Mireu, nosaltres avui ens trobem, com han dit els companys que m'han succeït, que evidentment des del 41 Congrés Confederal teníem un repte, canviar el sindicat. Canviar el sindicat perquè la societat ens demanava canvis. Canviar el sindicat des de dintre i fer-lo amb un compromís de fer-lo bé. Los compañeros de la CETE tienen un histórico. Y los compañeros y compañeras de la CETSEP también tienen su histórico. Nadie va a tener que renunciar a ese histórico. ¿Por qué? Por muchas razones. Tener en cuenta además que la CETE es la única federación de la UGT que no se fusionó nunca. Sigue siendo la misma desde 1931. Por tanto, ellos nunca pasaron por un proceso de esa naturaleza. En cambio, la FSP sí. Sabéis todos los que estáis aquí que fuimos producto de una fusión en el 83 de 3 federaciones, Sanidad, Administraciones Públicas y Correos. Pues bien, nos quedaremos con nuestro histórico, pero vamos a empezar a construir desde hoy el nuevo histórico de la CSP, de la Federación de Empleados y Empleadas de los Servicios Públicos.